1992. Bé, molt bé. Benvinguts a la sisena sessió d'aquest curs Llegim Llull de la càtedra Ramon Llull de la Universitat de les Illes Balears. Per aquesta sessió comptam amb la intervenció d'Eugènia Gisbert, doctora per la Universitat de Barcelona, amb una edició crítica parcial del llibre de meravelles de Ramon Llull. És membre del Centre de Documentació Ramon Llull i ha participat en diversos grups de recerca. També ha col·laborat amb l'edició crítica dels començaments de filosofia, també de Llull, i en la revisió i actualització de l'edició del llibre de meravelles duta a terme per Antoni Bonner. Actualment treballa a l'edició d'un recull d'articles lul·lians de Bonner i en l'estudi del llibre de les bèsties. Alhora és tècnica superior de planificació lingüística a la Generalitat de Catalunya i avui ens oferirà aquesta sessió que du per títol Llibre de meravelles 1287-1289. Teniu la paraula i moltes gràcies per acceptar el convit de la càtedra Ramon Llull per fer aquesta sessió. Gràcies, Pere. Doncs gràcies també a les persones que assisteixen en aquesta sessió. Gràcies per ser aquí. I tal com ens ha explicat en Pere Grau, efectivament aquesta nova sessió del curs Llegim Llull està dedicat al llibre de meravelles, que juntament amb els romans de Baste Blaquerna, que es va tractar en una sessió anterior en aquest mateix curs, que la va tractar precisament el doctor Albert Soler, són les dues obres més importants i de més envergadura pel que fa a la narrativa lul·liana. El que nosaltres coneixem com a novel·la, que d'aquí una estona ens plantejarem si realment és pertinent que la coneguem amb aquesta, diguem-ne, etiqueta. El que faré ara serà compartir una presentació. Al final d'aquesta presentació hi haurà unes petites propostes didàctiques, atès que aquest curs està dirigit sobretot, no exclusivament, però sí molt a professors de llengua i literatura catalanes. I també tindreu una petita bibliografia. No us preocupeu gaire pel PowerPoint perquè es compartirà, us l'enviaran després perquè el pugueu tenir, per tant podreu recuperar-ne la informació. I també us voldria animar a participar. Com més participatiu sigui, doncs més interessant serà la sessió. I en qualsevol moment podeu prendre la paraula, podeu fer preguntes, intentar aclarir dubtes i estaré encantada de resoldre's. I un cop dit això, doncs passarem a compartir la presentació sobre la qual treballarem avui. Efectivament, com hem dit, avui parlarem del llibre de meravelles. Aquest és el títol que té l'obra en tots els manuscrits conservats, tot i que també molt sovint se la coneix pel nom del seu protagonista, Fèlix, de la mateixa manera que els romans de Baste Blaquerna també se'l coneix com a Blaquerna pel seu protagonista. Aquí en aquesta diapositiva podeu veure un esquema molt resumit de la biografia de Llull, només amb unes quantes fites. Ha de ser molt resumit perquè si la volguéssim posar totes realment no ens cabria. Aquí tenim els moments més destacats de la seva biografia. I mirant aquest esquema podem veure que Llull va escriure el llibre de meravelles durant la seva primera visita a París de les 5 que va fer al llarg de la seva vida. I això va ser entre els anys 1287 i 1289.
En aquesta primera visita, Llull es va entrevistar amb el rei Felip IV de França el Vell, que era nebot de Jaume II de Mallorca, que era el seu senyor natural, el senyor natural de Llull. Segurament Llull li va demanar suport pels seus plans missioners, que passaven sobretot per la creació d'escoles de llengües, com havia fet anteriorment a Mallorca, a Miramar. No sabem quin va ser el resultat d'aquesta entrevista i també durant aquesta primera visita de Llull a París, va ensenyar la seva art per primera vegada davant dels escolars a la Universitat de París. El resultat d'aquest primer intent d'ensenyament no va ser precisament un èxit. La vida de Mestre Ramon, o com també se l'ha conegut vida coetània, que és l'autobiografia que va dictar al final de la seva vida als monjos de la Cartoixa de Vauban de París, ens ho diu d'una manera molt escarida, però ens diu una mica com va anar aquesta primera entrevista. I jo ara us llegiré precisament com ens ho diu això la vida. Llull havia anat a Roma per entrevistar-se amb el papa, amb Honori IV, però just quan va arribar acabava de morir. I aleshores la vida ens diu: per això va deixar la cort i va dirigir els seus passos cap a París, a fi de comunicar-hi al món l'art que Déu li havia donat. Arribant a París, en temps del canceller Berthaud, llegia en la seva aula un comentari sobre l'art general permanentment especial del predit canceller. En haver llegit allà aquest comentari i en haver vist el comportament dels escolars, se'n va tornar a Montpeller. La vida no ens explica quin era el comportament d'aquests escolars, però el que sí que deixa clar és que no va ser una bona rebuda. És molt probable que els escolars a la Universitat de París trobessin que el seu sistema de pensament era massa diferent de l'escolàstica que estaven acostumats i que no l'entenguessin. I, de fet, quan Llull va tornar a Montpeller, va portar a terme una revisió a fons del seu sistema per simplificar-lo i fer-lo més accessible. Hem de pensar què va significar aquest fracàs per Llull. París en aquell temps era el centre polític d'Europa. La monarquia francesa havia substituït el Sacre Imperi Romà Germànic com a principal poder temporal, només comparable en aquell moment amb el poder espiritual del papa. I a més, la Universitat de París era el centre intel·lectual del moment. Les idees, les novetats, les modes intel·lectuals es difonien des de París a tota Europa. Era un altaveu molt potent. I ser acceptat a la Universitat de París significava incorporar-se a l'avantguarda del seu temps. Però fracassar volia dir mantenir-se en el marge i per a Llull encara era més greu perquè venia d'una petita illa del Mediterrani que estava a la frontera amb el món musulmà i, a més, Llull no havia seguit l'itinerari formatiu estàndard del seu temps i, per tant, no s'havia incorporat al món del coneixement pel camí que es podia esperar. Tot això feia de Llull, d'alguna manera, un outsider, com en diríem ara. I, per tant, ser acceptat a París per ell era molt important, rebre aquesta validació. Per tant, el fet de no aconseguir-ho era un problema també bastant important. I és en aquest context que es va redactar el Llibre de Meravelles. I això ens ajuda a entendre algunes característiques d'aquesta obra. De què tracta el Llibre de Meravelles? És un itinerari, ara potser en diríem una road movie, precisament, d'un personatge... No sé si has volgut canviar la diapositiva, però no sé cap nosaltres veiem la mateixa. Sí, no l'he canviat. No l'he canviat. És que m'ha semblat que algunes vegades no es veu el mateix en la pantalla dels... Sí. No l'he canviada. Doncs estàvem dient de què tractava el Llibre de Meravelles. És un itinerari en què Fèlix, el seu protagonista, recorre el món
amb un únic objectiu, que és meravellar-se de com els homes s'han allunyat de Déu i s'han apartat de la finalitat per a la qual van ser creats, que és estimar i conèixer el seu creador. Al llarg d'aquest viatge, Llull es troba en situacions que el sorprenen, que fins i tot arriben a fer trontollar les seves creences, però també es trobarà amb personatges savis que seran la seva guia. Normalment són ermitans o filòsofs que l'ajudaran a entendre les realitats que es trobarà i que resoldran els dubtes que Fèlix els plantejarà. I al final d'aquest itinerari, Fèlix haurà pres d'aquests mestres el mètode per resoldre totes les qüestions difícils i haurà esdevingut savi. I per què hem dit ara fa un moment que el context en què es va escriure l'obra ens ajuda a entendre-la? Perquè hem vist que el viatge a París i l'intent d'explicar la seva art no van tenir el final feliç que Llull esperava. I de fet, si llegim el començament del llibre de Meravelles, el començament del pròleg, ho veurem d'una manera molt clara i és el que us llegiré ara. El pròleg del llibre de Meravelles comença amb aquestes paraules. Diu: en tristícia i enllanguiment estava un home en estranya terra. Forment s'hi meravellava de les gents d'aquest món, com tan poc coneixien i amaven Déu, qui aquest món ha creat i donat als homes en gran noblesa i bonesa, per tal que per ells fos molt amat i conegut. Aquest home plorava i planyia com Déu en est món ha tan pocs amadors e servidors e lluadors. E per çò que sia conegut, amat e servit, fa aquest llibre de meravelles, lo qual departeix en 10 parts. Generalment s'ha interpretat que aquest home, que està en tristícia i enllanguiment en estranya terra, és una transposició biogràfica de Llull mateix, unes transposicions biogràfiques que Llull tendeix molt a fer en la seva obra. Veiem aquest home que Llull està en una terra estranya, és a França i a més està moralment tocat pel fracàs del seu propòsit. Això pot explicar la diferència de to que hi ha amb el Blaquerne, que havia escrit a Montpeller només uns quants anys abans, entre 1276 i 1283. El Blaquerne, com ja vau poder veure, és una novel·la utòpica que proposa una reforma integral de la cristiandat, reforma que s'assoleix en el seu grau més alt. En canvi, el llibre de Meravelles comença amb la constatació del mal en el món, de la manca de caritat i de saviesa que hi ha en els homes i de com els homes s'han separat de Déu. El punt de partida, doncs, és més desesperançat i al llarg del seu viatge el Fèlix no canviarà la realitat, només provarà d'entendre-la i de discernir quin és el camí equivocat i quin és el bo. I el que ha passat entre el Blaquerne i el Fèlix és que Llull ha comprovat que els seus objectius no els assoliria tan fàcilment com havia cregut. L'estada a París per ell va ser un bany de realisme i la visió, podem dir, més ingènua o més confiada que hi havia al Blaquerne aquí ja s'ha trencat, s'ha perdut. Hem d'apuntar que el llibre de Meravelles va tenir una àmplia difusió en el seu temps. Tenim 6 manuscrits catalans medievals que es conserven, no cal dir on es conserven, simplement sabem que tenim 6 manuscrits medievals catalans, com podeu veure en aquest quadre, però una de les característiques d'aquesta obra són les traduccions a altres llengües ja en època medieval. Tenim un manuscrit en occità, tenim un manuscrit en castellà, tenim un manuscrit en francès i conservem 4 manuscrits en italià. Això és bastant insòlit, no només que hi hagués totes aquestes traduccions fetes ja en el seu moment, sinó que a més ens hagin arribat en aquest nombre. I és sobretot sorprenent en el cas de l'italià. És molt poc habitual que tinguem
4 testimonis en una altra llengua que no és la llengua original del llibre. I fins i tot un d'aquests manuscrits conservats, que està a la Biblioteca Colombina de Sevilla, va ser identificat no fa gaires anys. Aquesta quantitat de manuscrits, tant de la versió catalana com de traduccions, ens ha de fer pensar que l'obra va tenir una difusió molt àmplia i un èxit de públic molt important. Pensem que els manuscrits que ens arriben, que ens queden d'una obra medieval, sempre és una petita part del que va existir en el seu moment. Si ens en queden molts, vol dir que la difusió va ser encara molt més gran. I al costat d'aquests manuscrits medievals també tenim manuscrits d'època moderna entre els segles XVI i XVIII. I d'aquests n'hi ha 5 de catalans, 2 de castellans i altre cop 2 d'italians. Aquests manuscrits, copiats en una època tan tardana, s'han de posar en relació amb les gestions de la causa pia lul·liana per aconseguir la beatificació de Llull. Per poder fer tots els tràmits, des de Roma demanaven còpies de les obres per poder-les examinar, donar-hi el vistiplau, i aquí se'n copiaven i s'enviaven a Roma. Ara parlarem una mica de l'estructura del llibre de Meravelles. Hem dit que el llibre de Meravelles representa un viatge, el del seu personatge principal, Fèlix, però aquest viatge no és aleatori, sinó que està estructurat d'una manera molt precisa. Comença amb un pròleg, que n'hem llegit fa un moment una petita part, on hem vist que es parlava d'aquest home que estava en estranya terra, i aquest home té un fill, que és precisament Fèlix, i és aquest home el que envia Fèlix pel món perquè es meravelli de la situació de pecat en què es troben els homes, i això ens ho continua explicant el pròleg que ara veurem. Més endavant del pròleg ens diu això. Aquest home ens diu, li diu al seu fill: «Amaravellat a convé on és caritat e devoció anada. Ve per lo món e meravella't dels hòmens perquè cessen d'amar e conèixer Déu. Tota sa vida sia en amar e conèixer Déu e plora per los falliments dels homes qui Déu ignoren e desamen. Obedient fou Fèlix a son pare, del qual pres comiat amb gràcia i benedicció de Déu. E amb la doctrina que li donà son pare, anava per los boscatges, per munts, e per plans, e per erms, e per poblats, e per prínceps, e per cavallers, per castells, per ciutats, e meravellaves de les meravelles que són en lo món, e demanava çò que no entenia, e recontava çò que sabia. E en treballs i en perills se metia per tal que Déu fos feta reverència e honor». De fet, doncs, aquest paràgraf del llibre és pràcticament un spoiler del que ens trobarem a continuació. Ens fa un resum brevíssim del que serà el llibre. Fèlix anirà pel món, es posarà en perills per servir Déu, es meravellarà, és a dir, se sorprendrà, preguntarà el que no entén i dirà el que sap. I també ens fa un resum dels escenaris pels quals es mourà Fèlix. Anirà per ciutats, per boscos, per muntanyes, per planes, per pobles, per castells, i es trobarà amb prínceps i amb cavallers. Després del pròleg ens trobem amb 10 divisions que agrupen la matèria que es tracta a l'obra segons el seu contingut temàtic. Els manuscrits denominen aquestes divisions llibres, que era una manera habitual d'anomenar les grans parts en què es dividia una obra a l'edat mitjana, i nosaltres, jo aniré dient llibres, parts, de manera indistinta. Els 2 primers llibres, com teniu aquí en la diapositiva, estan dedicats, el primer a Déu, és a dir, a l'existència de Déu, a la Trinitat, a la creació, a l'encarnació, al pecat original, armada de Déu, als profetes i als apòstols. I el segon llibre està dedicat als àngels, si els àngels existeixen i quina és la seva naturalesa. És a dir, són
2 llibres que tracten de les realitats sobrenaturals. Els 4 llibres que venen a continuació tracten del món natural, del cel, el tercer, és a dir, dels astres, el quart dels elements, dels 4 elements que estan a la base que formen tot el que és creat, que ja venen de la filosofia clàssica, aigua, aire, foc i terra. I parla, a més d'aquests 4 elements, aquest llibre parla dels fenòmens meteorològics que s'expliquen precisament per la relació i les interaccions entre aquests 4 elements. El llibre 5è parla de les plantes, de les operacions de generació i corrupció que es produeixen en el món vegetal i de les propietats que tenen les plantes i de l'ús medicinal que poden tenir. L'últim llibre d'aquest apartat és dels metalls i parla de les característiques de les substàncies minerals i aprofita també per fer una condemna de l'alquímia. Després el que ve és el llibre 7è de les bèsties, que en principi esperarien que hauria de pertànyer al mateix grup de llibres anteriors i tractar d'un altre dels ordres del món natural, com és el dels animals. Però Llull aquí trenca la manera de tractar la matèria que havia seguit fins a aquest moment i en comptes de parlar-nos de les característiques dels animals o d'algunes espècies concretes d'animals, que és el que ens esperaríem, el que fa és inserir una faula, que és la que es coneix, molt coneguda, com a llibre de les bèsties. I aquesta faula, seguint la tradició, està protagonitzada per animals i és un mitjà per introduir una reflexió de caire polític sobre l'exercici del poder i sobre les virtuts que ha de tenir un bon governant i els vicis que ha d'evitar. El següent llibre, el llibre 8è, es titula D'home i tracta d'un altre dels nivells de la creació, l'home, que és el més noble perquè ha estat fet a imatge de Déu, i seria realment la part principal de l'obra i això ens ho demostra el fet que el llibre 8è, el llibre d'home, ell sol ocupa ja la meitat de tota l'extensió del llibre de meravelles. I aquest llibre, d'una banda, es presenta un tractat antropològic, ens parla de què és l'home, d'on sorgeix, quina és la finalitat de la seva vida a la Terra, per què es reprodueix, per què emmalalteix, per què mor. Parla també de les 3 potències de l'ànima, enteniment, memòria i voluntat, i dels 5 sentits corporals. Aquesta seria la part de tractat antropològic. I l'altra part és un tractat moral on s'analitzen les virtuts, els pecats i molts conceptes i realitats que envolten la vida humana, normalment tractats en parelles. Per exemple, ens parla en un mateix capítol de llibertat i servitud, en un altre ens parla de riquesa i pobresa, en un altre de veritat i falsedat, etc. I els 2 últims llibres que ens queden, que són el 9 i el 10, de Paradís i d'Infern, venen a ser una conclusió o conseqüència del llibre 8è, d'alguna manera. Tracten la vida després de la mort i diem que són una conseqüència perquè representen el destí final de l'home. O bé la salvació en cas que la vida hagin seguit aquests preceptes morals que s'exposaven al llibre 8è, o la condemnació eterna en cas que no s'hagin seguit aquests preceptes i s'hagi caigut en els vicis. I l'obra es tanca amb un epíleg que es titula De la fi del llibre, on se'ns narra la mort de Fèlix en un monestir i es deixa l'obra oberta perquè es pugui continuar. Però d'això en parlarem d'aquí una mica. Aquest esquema que hem vist repartit en 8 llibres
o 8 divisions de l'obra no és gratuït. El procés d'anar passant per tots aquests ordres de la realitat, des del més elevat, que seria la divinitat, fins als més baixos, que serien, per exemple, els elements, descansen una cosmovisió molt habitual a l'edat mitjana, que té les arrels en una visió platònica de la realitat, que va recollir Sant Agustí i que en el món medieval està representada sobretot pel pensament de Sant Bonaventura. En aquesta il·lustració que veieu aquí tenim aquesta idea plasmada gràficament. És una miniatura que pertany a un manuscrit conegut com el Breviculum, que es conserva a la ciutat alemanya de Karlsruhe. Aquest manuscrit és un recull d'obres lul·lianes que va fer després de la mort del mestre un dels seus deixebles parisencs, Tomàs Le Messier, i està decorat amb 12 miniatures que són realment molt boniques, ja es pot veure amb aquesta que tenim aquí, que representen diferents moments de la biografia de Llull i el contingut del seu pensament. En aquesta miniatura en concret podem veure a l'esquerra de la figura de Llull una escala dreta. En cada un dels graons de l'escala, si ho poguéssim veure, no es pot perquè és una mica petit, hi ha un text escrit i veuríem que cada graó correspon a alguns dels ordres de la realitat que hem vist fa un moment en l'estructura del llibre de Meravelles. És el que es coneix com l'escala de la creació. En aquesta visió platònica i agustiniana que hem dit, es considera que tots els nivells de la realitat estan relacionats. Hi ha una analogia entre tots els ordres i seguint aquesta analogia és possible anar pujant des de les realitats més elementals, remuntant-se als nivells cada cop més complexos fins a arribar a la divinitat. I a la inversa, partint de la divinitat, també per analogia, podem anar entenent i coneixent tots els estrats de la creació. I aquest procés ascendent i descendent es pot fer precisament per la semblança que hi ha entre tots els nivells. I aquesta és l'estructura intel·lectual que ordena tot el llibre. Aquesta seria l'estructura global. Si entrem una mica més ja en la forma literària, podem dir que el llibre de Meravelles té dos nivells de concreció. Primer hi ha el marc narratiu general de l'obra, que és el que s'explica en el pròleg, en el resum aquest breu que hem vist. Fèlix recorre el món com a espectador del comportament dels homes i se sorprèn de la maldat i la manca de caritat que descobreix. Aquest camí, com hem dit, no el fa sol. Al llarg de l'itinerari es troba al costat de personatges que sí que han girat l'esquena a Déu, es troben personatges exemplars que generalment són ermitans, savis, estudiosos i filòsofs dedicats a la vida contemplativa o filòsofs que també poden trobar-se, per exemple, com a preceptors de prínceps. I aquests personatges seran mestres de Fèlix. I la trama es descabdella seguint el fil de les converses que Fèlix té amb aquests mestres. A partir de la sorpresa que té davant de les situacions que contempla, fa una pregunta en un d'aquests mestres i el mestre li contesta. A vegades contesta de manera directa, responent exactament a la pregunta que ha fet, però moltes altres vegades, la majoria, respon mitjançant un exemple o també Llull l'anomena semblança, que és una petita peça narrativa, una petita història que s'explica precisament per aquestes relacions analògiques que hem vist que hi ha entre tots els nivells de la realitat. I aquesta petita història el que fa és respondre a la pregunta que havia fet Fèlix perquè es pot aplicar també a la qüestió que li provocava dubtes. Més endavant en veurem alguns exemples.
Per tant, podem dir que el Llibre de Meravelles és una obra en forma de diàleg, dins de la qual hi ha narracions que comencen i acaben, que uns personatges s'expliquen els uns als altres per exposar idees, respondre preguntes o il·lustrar principis morals. Aquesta forma dialogal no és estranya al món medieval, al contrari, és un recurs didàctic molt habitual, sobretot en els tractats de caire moral. I si mirem més enrere en el temps, només hem de pensar en els diàlegs de Plató o de Ciceró. Per tant, Llull està aquí adoptant un recurs retòric que forma part de la tradició que coneix. Però encara hi ha un altre element que dona estructura a l'obra, i és que aquest viatge que fa Fèlix no és un viatge pla, sinó que Fèlix evoluciona al llarg de l'itinerari. Es pot dir que el que fa és el seu recorregut és un camí de formació. Si no fos un anacronisme, gairebé podríem dir que el Llibre de Meravelles és un Bildungsroman, una novel·la iniciàtica. Fèlix comença la seva ruta, com ja hem dit, admirant-se del mal que hi ha al món, no entén que els homes es comporten com ho fan, ho pregunta i el personatge savi, que es troba en cada moment, il·lustra explicant les històries que hem dit, els exemples. Al llarg d'aquest trajecte, Fèlix anirà assimilant aquests coneixements i a poc va sent cada vegada més capaç d'entendre les situacions que contempla. Cada vegada necessita menys aclariments i cap al final del llibre ja és capaç no només d'entendre els exemples que li expliquen, sinó de crear-ne de propis. Aquest és, de fet, el camí d'aprenentatge que fa Fèlix. Aprèn a entendre la realitat en tots els seus nivells, interioritzant el mètode d'explicació que li ensenyen els seus mestres. Per tant, aprèn no només a entendre, sinó que, a més, aprèn a utilitzar els exemples, les narracions, per explicar el que ha entès. I quan acaba l'obra, al final de la seva vida, Fèlix és ja un home savi que ha après a pensar i a seguir el camí de rectitud moral i espiritual que li han ensenyat. I com que no podem deixar davant de la voluntat didàctica de la novel·la, aquest camí d'aprenentatge que fa Fèlix, per a Llull és també el camí d'aprenentatge que espera que faci el lector. Quan arribi al final del llibre, el lector haurà hagut d'interioritzar el seu mètode d'explicació, com haurà fet Fèlix, i haurà assolit també un nivell de saviesa més alt del que tenia a l'inici. Per tant, es pot dir que Fèlix i el lector estan fent el camí de la mà. I parlant del final, recordeu que acabem de dir fa un moment que el llibre té un final obert. És així, quan Fèlix ha acabat l'itinerari, es retira a un convent per entrar en el convent i passar-hi els anys que li quedin de vida. En aquest convent explica als monjos les seves aventures, que de fet són el Llibre de Meravelles, el que explica és el Llibre de Meravelles, i els monjos queden tan admirats que li demanen que no es quedin al convent, que es faci monjo però no es quedin al convent, sinó que continuï voltant pel món explicant les històries que els hi ha explicat amb ells, les del Llibre de Meravelles, i recollint-ne de noves. I que ara ho faci com una missió que li encarrega el mateix convent. Però abans que pugui tornar a marxar, Fèlix emmalalteix i mor. I ara veurem el que passa un cop Fèlix ha mort i veurem per què diem que el llibre té un final obert. Això és el que se'ns explica en l'últim capítol. Quan Fèlix fos soterrat molt honradament, el abat hac predicat e hac racontada la vida de Fèlix
un monjo qui era hom sant e de bona vida e qui en son coratge hac retingut lo desig de Fèlix e en sa memòria e enteniment hac retingut los exemples i les meravelles que Fèlix han recontades, aquell monge se meravellà de les gens perquè el dia de la llur mort entenen en honrament lo qual volen que hom los faça quan los soterra. Lo monjo entès que aquella meravella no havia recontada Fèlix en son llibre e dix que bonesa seria que hom la imacés. En après clamà mercè a l'abat e agenollàs d'anar en ell e d'anar en tot lo convent e implorant, amb gran devoció, demanar l'ofici que Fèlix sabia que ell l'hagués e que anàs per lo món segons que Fèlix fou altrejat. L'abat e tot lo convent consentiren al monjo e maceren-li nom segon Fèlix. L'abat donà benedicció a Fèlix, el segon Fèlix, e Fèlix anà per lo món recontant lo llibre de meravelles e multiplicà aquell segons les meravelles que trobava. E l'abat e tot lo convent ordenaren que per tots temps s'hagués en aquell monestir monjo que hagués aquell ofici e que hagués nom Fèlix. Veiem, doncs, que Fèlix mor, però el llibre no s'acaba, perquè l'ofici que havien encomanat a Fèlix d'anar pel món meravellant-se i recollint exemples, l'hereta un altre monjo del convent, a qui li posen de nom precisament segon Fèlix. Aquest segon Fèlix farà el mateix que havia fet el primer Fèlix, explicar les meravelles que Fèlix havia vist, per tant, explicar el llibre que tenim a les mans i buscar-ne de noves per fer créixer aquest llibre. I no només ho farà el segon Fèlix, sinó que queda establert que mentre existeixi el convent hi haurà un monjo que es dirà Fèlix i que farà exactament el mateix que va fer Fèlix i que ara farà el segon Fèlix. Per tant, el llibre que acabem de llegir no s'acaba, sinó que quan acaba torna a començar amb un nou personatge que no deixa de ser el mateix i hem de pensar que aquest llibre s'anirà enriquint i augmentant de manera indefinida. És a dir, podríem dir que té una forma circular o més aviat una forma en espiral, perquè el llibre que acaba i torna a començar no serà el mateix, sinó que anirà cada vegada fent-se més complet i afegint més històries al seu bagatge. És un joc metaliterari, aquest joc final que fa Llull en el Fèlix i que des de la nostra perspectiva ens sembla realment una solució molt moderna. Ara ens preguntarem quin gènere té el llibre de meravelles. Hem dit que nosaltres en diem novel·la, però que potser no està tan clar o potser ens haurem de preguntar si és o no és una novel·la. Aquest qualificatiu de novel·la, de fet, li escauria més al Blaquerne que al Fèlix, perquè el Blaquerne ens presenta una trajectòria vital d'un personatge des del naixement fins a la mort, se'ns explica el seu origen i ens explica tot el que fa al llarg de la seva vida i com va transformant la realitat que l'envolta. En canvi, de Fèlix en desconeixem l'origen i la seva funció al llarg del llibre és fer, d'alguna manera, de mirall d'una realitat externa a ell mateix. A més, Blaquerne es mou per alguns escenaris reals. Arriba a ser papa, per tant vol dir que va a Roma. En canvi, els escenaris que ens presenta el llibre de meravelles no són identificables, són escenaris ideals que podrien ser de qualsevol ciutat, de poble, cort, palau del temps de Llull. Tenen un caràcter més aviat al·legòric perquè el viatge també és al·legòric, és un viatge per assolir el coneixement. Aleshores, si diem que difícilment podríem qualificar el llibre de meravelles com a novel·la, almenys des del nostre concepte actual, ens podem preguntar en quin gènere l'hauríem de situar. Tenim diverses opcions.
i ja us dic ara que totes les opcions són possibles i que segurament el llibre de meravelles està en una cruïlla entre gèneres diferents. D'entrada, l'estructura de les parts i els continguts que tracta estan molt relacionats amb un gènere que era molt popular al segle XIII, que eren les enciclopèdies. Va ser una època en què es van multiplicar els llibres que volien recollir tots els coneixements del moment, sobretot pel que fa al món natural. Hi havia enciclopèdies en llatí i enciclopèdies en vulgar i van tenir un gran èxit. No és estrany, doncs, que Llull pensés en aquest format quan va voler fer un compendi de coneixements. La diferència entre el nostre llibre i les enciclopèdies és que Llull no pretén ser exhaustiu, no intenta recollir tot el saber, sinó que fa una tria en funció del tipus d'explicació que vol fer, dels exemples que vol incloure. I com que la finalitat última és que Fèlix i el lector, no ho oblidem, adquireixin l'habilitat d'explicar els fenòmens per ells mateixos d'una manera autònoma, no cal incloure'ls tots, perquè és més important aprendre el procediment per tractar tot el contingut possible, aprendre el procediment que tractar tot el contingut possible. I tampoc les divisions que fa de l'obra, el que s'anomenen els manuscrits llibres, i l'ordre en què els ordena no són els habituals de les enciclopèdies del seu temps, perquè Llull adapta tot el que li ofereix la tradició als seus propòsits. I, de fet, dins de l'obra lul·liana trobem una altra obra que és uns 8 anys posterior al llibre de meravelles, l'Arbre de ciència, que es tractarà també en aquest curs, el tractarà la professora Lola Badia, i que s'ajusta més al gènere d'enciclopèdia pel que fa a aquesta voluntat de totalitat. Per tant, tenim que el llibre de meravelles, en part, és una enciclopèdia. En segon lloc, ja hem dit que el llibre de meravelles té moltes característiques d'un tractat moral per a l'exhortació dels laics cap a la virtut. Ho és sobretot, com hem vist, el llibre 8è d'Home, però els ensenyaments morals estan repartits per tota l'obra i molts dels exemples tenen aquest component. Per tant, també és un tractat moral. Alguns estudiosos moderns han trobat també característiques en el llibre de meravelles que l'acosten a altres gèneres propis del seu temps. Per exemple, la professora Miquela Pereira l'ha emparentat amb els manuals de filosofia per a laics que també tenen una gran florida al segle XIII. Perquè aquesta és una època, com segurament ja us van explicar a propòsit del Blaquerna, en què es dona un procés d'emancipació intel·lectual dels laics a partir de l'afabliment de l'estructura feudal, de l'aparició de la burgesia urbana i la predicació dels ordes mendicants. Els laics experimenten el desig d'accedir a uns coneixements que fins a aquell moment havien estat destinats exclusivament als eclesiàstics. I això farà que es multipliquin les obres adreçades a aquest segment de la població, especialment en llengua vulgar, i els manuals de filosofia són una d'aquestes obres. Per tant, el llibre de meravelles també pot ser interpretat d'aquesta manera. I fins i tot, continuant amb aquesta línia, Fernando Domínguez també ha trobat punts de contacte amb els manuals per a l'ús dels predicadors. Aquests manuals oferien repertoris d'exemples per tal que el clergue els pogués utilitzar en els sermons per fer-los més amens i oferir models de comportament als feligresos. La diferència important és que en aquestes obres les històries es donaven com un recull, com una col·lecció, sense cap lligam i no s'inserien en un marc narratiu com sí que fa el Fèlix. I he deixat pel final una particularitat del Fèlix que no es pot atribuir al llegat de la tradició com les altres, les enciclopèdies, els tractats morals, els tractats de filosofia, els exemples per a la predicació, tot això estava en la tradició i formava part de l'entorn cultural en el qual Llull es movia. Però, a més, el Fèlix també es pot considerar
d'altra banda, com tota l'obra lul·liana, com una obra artística, però no en el sentit habitual, evidentment. Diem que és una obra artística perquè volem dir que aplica els principis de la seva art, del seu sistema de pensament, en l'estructuració de la matèria i amb els mecanismes per qual els exemples poden resoldre els dubtes que planteja el personatge del Fèlix. Evidentment, en això no hi entrarem perquè no és l'objectiu d'aquest curs i donaria per un curs sencer, però sí que és important deixar-ho, com a mínim apuntar-ho. Apuntar que el seu pensament teòric està al darrere de l'obra i justifica tries de procediments i de materials, perquè ja hem dit que Fèlix fa un itinerari cap al coneixement que implica aprendre uns mecanismes per explicar la realitat i aquests mecanismes són els propis de l'art, que en aquest període de la producció lul·liana es basa en l'exemplarisme, amb aquesta relació que ja hem comentat entre tots els nivells de la realitat. I després de tot això, el Fèlix, el llibre de meravelles, és una obra literària? Doncs sí, per nosaltres és una obra literària. Segurament no ho seria pel seu autor, segurament a Llull això no li agradaria gaire si ho diguéssim, perquè per ell el que nosaltres anomenem literatura és sempre subsidiària, està sempre al servei d'un altre objectiu superior, el que Llull en diu la primera intenció, que és conèixer i estimar Déu. Però per nosaltres sí, és clarament una obra literària. Preguntem-nos només per un moment, perquè fins ara hem parlat molt de meravella, de meravellar-se. Preguntem-nos per un moment què és això de la meravella i què és això de meravellar-se. És un terme que es troba en d'altres obres molt populars del seu moment. Les primeres, les guies de peregrins a la ciutat de Roma, que portaven precisament aquest títol, De mirabilibus urbis Romae, és a dir, sobre les meravelles de la ciutat de Roma i que van tenir, que van ser molt populars. En el llibre de meravelles, la meravella té dos components, aquest que ja hem vist, aquest component dolorós, en què es constata l'existència del mal i com els homes s'han allunyat de Déu, i això serà el motor de l'obra, és el que posa tota la trama en funcionament. Però al llarg de l'obra també hi ha una meravella en un sentit positiu, la sorpresa i admiració que experimenta Fèlix davant dels fenòmens naturals. La meravella ens pot fer pensar també en els miracles, són molt populars també les vides de sants, que expliquen els miracles que els sants han fet al llarg de la seva vida, i també els elements màgics que trobem en les novel·les de cavalleries, que devia ser una lectura que Llull devia conèixer força per la seva condició de cavaller i de cortesà, de laic culte. I aquestes novel·les de cavalleries tenen, hi apareixen fades, apareixen nans, apareixen encanteris, són un seguit d'elements meravellosos que també poden estar darrere del terme meravelles. És a dir, aquest terme, el terme de la meravella, en el lector de Llull segurament li portava ressons d'altres obres que el lector coneixia i, per tant, d'alguna manera predisposava i creava unes expectatives en aquest lector que s'acostava en aquesta obra. El que passa és que després el que es trobava era diferent segurament de les expectatives que duia, perquè les meravelles del llibre no són meravelles com les dels llibres de cavalleries, sinó que es produeixen i es resolen en un àmbit intel·lectual i moral. I quan s'arriba al coneixement de les operacions que hi ha darrere de la meravella i que permet entendre-la, aquesta meravella desapareix perquè la comprensió ha fet fora l'estranyesa que
que generava. Parlarem ara una mica més dels exemples, de fet ja n'hem estat parlant, però intentarem aprofundir-hi una mica més. I veurem alguns casos concrets, perquè ens fem una idea més clara de què són els exemples i de com funcionen. Ja ho hem dit, els exemples són petites peces narratives que els personatges, sobretot els ermitans i filòsofs, que instrueixen Fèlix, fan servir per mostrar els seus raonaments en comptes de respondre directament a una pregunta. Per tant, la funció de l'exemple és doble. D'una banda, és una estratègia didàctica, com el caramel que li donem a la criatura i que ajuda a empassar-se una medicina, i des d'aquest punt de vista didàctic està recollit ja en la retòrica clàssica i a l'edat mitjana s'utilitzava amb profusió. Hem vist que l'utilitzaven els predicadors per difondre la doctrina i hi havia moltes obres que eren simplement reculls d'exemples. I les faules tenien el mateix propòsit. Eren històries protagonitzades per animals que servien de vehicle a un ensenyament ètic. I això ho veurem encara millor quan parlem del llibre de les bèsties. I d'altra banda, a banda d'aquesta funció didàctica, també té l'altra funció característica de l'obra lul·liana, com ja hem dit, que és explicar diferents nivells de l'escala de la creació a causa de la semblança del joc, diríem, de miralls que hi ha entre aquests nivells. El que cal tenir també en compte és que explicat així sembla que sigui un procediment senzill. Fèlix fa una pregunta i el seu interlocutor li respon amb un exemple. Però, de fet, és un procediment que Llull tracta amb una gran habilitat i que pot arribar a complicar molt, perquè sovint, dins d'un exemple, un dels personatges de la narració utilitza al seu torn un altre exemple per comunicar el seu pensament. I això crea com una mena de desplegable en què els exemples van sortint els uns de dins dels altres amb una estructura de nines russes o de capses xineses. I això ho veurem de seguida. I un altre element molt interessant dels exemples és la qüestió de l'obscuritat. Hi ha moments al llarg del llibre en què Fèlix, després d'escoltar una resposta a una pregunta seva, que l'ermità o el filòsof fa amb un exemple, Fèlix no queda convençut, no ha entès què té a veure aquella història que l'han explicat amb la pregunta que ell ha fet. I aleshores li demana al seu mestre que li expliqui. I aquí el mestre li torna a explicar i torna a fer la resposta, però no ja amb una història, sinó explicant, donant la resposta directa. També hem vist que a mesura que el llibre avança i que Fèlix adquireix saviesa, cada cop està més preparat per entendre correctament el que el filòsof o l'ermità li explica i extreure l'ensenyament d'aquesta història. Perquè aquesta és la funció de l'obscuritat, estimular l'enteniment perquè s'afinin les capacitats i augmenti la capacitat de comprensió. És com quan aprenem una llengua. Si sempre llegim textos del mateix nivell de dificultat, no progressem mai, sempre ens quedem allà. Per aquest motiu, a Fèlix se li plantegen reptes difícils, de difícil comprensió, perquè això li obligui a fer servir més aquestes eines intel·lectuals per entendre-ho. I aquesta idea, els mestres de Fèlix la van dient al llarg de l'obra. D'alguna manera ensenyen les seves cartes, les cartes del seu mètode. I ho podem veure amb un fragment en què
hi ha un ermità que li ha respost a una pregunta amb un exemple i Fèlix no n'està convençut. I li diu: «Senya», dix Fèlix al sant ermità, «molt me meravell de vostres exemples, carvijares més, em sembla, que no facen res al propòsit de que jo us deman». I l'ermità li contesta: «Vell amic, cientment, és a dir, conscientment, vos fas tals semblances per çò que vostre enteniment excelsets entendre, car on pous obscura és la semblança, pus altament entén l'enteniment que aquella semblança entén». És a dir, és aquesta idea de que els exemples són difícils, són subtils, difícils d'entendre perquè Fèlix faci aquest esforç intel·lectual d'arribar-los a entendre. I després de veure tot això, penso que estem en millors condicions per comprendre la funció de la literatura a l'obra lul·liana, que ja hem dit que per el seu autor era clarament instrumental. La professora Lola Badia ho va definir amb el concepte de nova literatura o literatura alternativa. És a dir, a partir de la seva art, Llull es va proposar reformular tot el coneixement del seu temps per basar-lo en mecanismes del seu sistema que considerava que eren més sòlids. Així, al llarg de la seva vida, va escriure obres que tenien el qualificatiu de nou o nova en el títol i va produir una nova geometria, una retòrica nova, una física nova i moltes altres. Doncs seguint aquesta manera de denominar-ho de Llull, la professora Badia també va batejar les seves formes literàries amb el rètol de nova literatura, perquè és una literatura que no té una funció d'embellir el discurs, sinó que està al servei del seu pensament i té una funció subalterna respecte als propòsits del seu autor de difondre l'art. Tot està al servei d'aquesta primera intenció que hem dit fa un moment de conèixer i estimar Déu. Ara sí que passaríem a veure alguns casos de tot això que hem estat dient per veure com Llull realment aplica aquestes tècniques. I començarem pel cas... Abans de res, veig que ningú no té cap pregunta. Si algú té alguna cosa a preguntar, ja sabeu que estic oberta a qualsevol qüestió. I si no, passem a veure exemples concrets. I veurem exemples dels mètodes en què Llull planteja els seus exemples des del més fàcil a d'altres de més complexos. Aquí tenim, per exemple, un exemple molt fàcil en què Fèlix fa una pregunta i un filòsof li respon d'una manera completament directa. Tenim el Fèlix Preguntes. És el llibre 5è, el llibre dels metalls. Perdó, sí. No, és el llibre 6è. Fèlix pregunta: «Senya», dix Fèlix, «per qual natura és més de ferro que d'argent, ni d'or, ni de peres precioses?» Veu que en la natura hi ha molt més ferro que no pas or, i això li sorprèn i fa la pregunta. I el filòsof respon directament i diu: «Resposo a filòsof i dix que Déu ha creat de major abundància d'aquelles coses que són pus necessàries que d'aquelles que no són tan necessàries, així com de foc, d'aire, d'aigua, de terra, de forment, de sal, de ferro, de pedres i de les altres coses semblant a aquestes, car totes aquestes coses són pus útils a vida d'hom que no és pebre, ni or, ni argent, ni pedres precioses». Aquí el filòsof respon de manera directa. Hi ha més ferro que or o pedres precioses a la natura perquè el ferro és més necessari per l'home i Déu ha creat més quantitat d'aquelles substàncies que són més necessàries. Per tant, és un concepte que no té cap dificultat, és una resposta i és una pregunta i una resposta molt directa. Ara aquí podem veure un altre cas que és ja una mica diferent. Aquí sí que entra l'exemple. Aquí sí que... I a més entra
per les dues bandes. Normalment Fèlix fa una pregunta directa, com hem vist fa un moment. Aquí no, aquí la seva pregunta es fa mitjançant un exemple. Això no passa en molts casos, però sí que passa en alguns casos en què l'ull introdueix la pregunta sense fer-la directament, sinó a través d'una petita narració. I el filòsof després respondrà de la mateixa manera. La teniu aquí, la podeu llegir, però la llegirem en veu alta. Fa així. Senya, dix Fèlix, en una ciutat havia un noble burgès que havia dos fills, els quals eren grans clergues en teologia i en filosofia. L'un dels dos elegí vida ermitana a contemplar Déu, segons la ciència que presa havia. L'altre fill estava en la ciutat, ell llegia i mostrava i predicava per tal que la gent induís a conèixer i amar Déu. Gran qüestió fou d'aquells dos savis qual havia l'eta millor carrera. Fèlix aquí hauria pogut preguntar directament què és millor, vida activa o vida contemplativa, que de fet és el que està explicant. Però en comptes de fer la pregunta directa, la fa amb una petita narració, amb un exemple. I el filòsof respon amb un altre. I li diu, en una ciutat havia un filòsof qui era gran mestre en l'art de filosofia. Aquell llegí llongament l'art de filosofia en aquesta ciutat. Els escolans d'aquell mestre no aprofitaven tan fort en la ciència com el mestre volia, eren homes mundanals i que poc preaven la ciència de filosofia. El mestre d'aquells escolans era molt treballat per les lliçons que llegia i era molt despegat, que els escolans no volien aprendre diligentment. I per el gran treball que el mestre sostenia, vol deixar la ciutat i anar-se'n per un boscatge per tal que recrear sa ànima i son cor en el boscatge, contemplant Déu, i amar més estar en la companyia de les bèsties salvatges i dels arbres que en companyia de malvats homes i pecadors. Tenim, doncs, que aquesta narració que fa el filòsof està responent a la pregunta de Fèlix. Què és millor, deia Fèlix, preguntava Fèlix sense dir-ho, vida activa o vida contemplativa? Doncs el filòsof exposa una petita història en què un filòsof està ensenyant a la ciutat, però els seus alumnes no treuen profit d'allò que els ensenya i segurament aquí hem de veure un eco de la situació que acabava de passar o que estava passant Llull a París, en què els seus escolars de la universitat, els seus alumnes, tampoc semblava que fessin gaire cas dels seus ensenyaments. Doncs això mateix li passa a aquest filòsof i acaba tan fart que decideix deixar la ciutat i anar-se'n a un bosc i estar, com diu, abans en companyia de bèsties salvatges que en companyia de malvats homes pecadors, d'homes que no escolten els seus ensenyaments. Per tant, aquí el filòsof li està dient a Fèlix que entre vida activa i vida contemplativa és millor vida contemplativa perquè moltes vegades els homes no reben com haurien de rebre totes aquelles actuacions que es fan per induir-los a la virtut. Aquest seria l'exemple més habitual, el tipus de construcció més habitual que trobem en el Fèlix. Pregunta, resposta amb una petita narració, amb un exemple. Ara veurem, però, un cas molt més complex. Allò que hem dit fa un moment de nines russes o de caixes xineses, és a dir, exemples dins d'exemples. I veurem fins a quin punt Llull pot arribar a fer complex aquest mecanisme. És una mica llarg, ho sé, però crec que és necessari per poder veure després l'esquema que segueix. Ho llegirem, doncs. Comencem l'exemple. En una vella ribera d'aigua estava un vell arbre que era carregat de fulles i de flors. Un home tallava aquell arbre. Fèlix se meravellà perquè aquell home tallava aquell arbre, que tan vell i tan gran era. Vell amic, dix Fèlix a l'home qui tallava l'arbre,
qual és la raó perquè vos destruïts tan bell arbre com és aquest que tallats? I el filòsof, l'home no respon, però el filòsof que acompanya Fèlix respon i dona un exemple per explicar aquesta pregunta, per respondre, i és aquest. En una ciutat havia un canviador molt ric, és a dir, un prestador de diners, un usurer, hi havia un canviador molt ric dels béns temporals, més de les virtuts espirituals era molt freturós. Un jorn s'esdevé que un pobre venga a la taula on el canviador tenia molts diners. Aquell pobre pregà al canviador que per amor de Déu li fes el moina d'un diner, pues que Déu li havia donat tants diners. El canviador no vol fer el moina al pobre, ens li dix moltes paraules vilanes i mal ensenyades. El pobre amb paciència en sa pobresa i en la vilania que el canviador li deia. Aquell pobre considerava en son coratge com gran damnatge era la vida d'aquell canviador i com gran bé seria la sua mort, car de les grans riqueses que aquell canviador havia, se seguira gran bé après sa mort. En breu de temps, Déu occís va matar aquell canviador, qui empatxava molts diners, que no se'n seguia negun bé de mentre vivia. I après sa mort de partís aquella riquesa i feu a molt de bé. És a dir, amb aquest exemple, el filòsof està comparant el canviador amb l'arbre que es talla. L'arbre és vell, però no dona fruit, no se segueix cap bé de l'existència d'aquest arbre. El canviador té molts diners, però no vol fer almoina, aquests diners no circulen i, per tant, no es fa cap bé. I Déu acaba fent que mori el canviador, que seria com tallar l'arbre. Aquest és un exemple que en principi queda aquí, no segueix. Després en aquest capítol ve un altre exemple i després d'alguna manera es torna a reprendre amb un exemple que sí que tindrà ja aquesta estructura de nines russes que dèiem. I és aquest. En aquella ribera on l'hom tallava l'arbre que fullava i floria mas no granava, havia un pomer que era tan fortment carregat de pomes que moltes branques havia trencades en aquell pomer per la gran multitud d'aquelles pomes. Dix Fèlix, senyor, per qual natura aquest pomer ha llevades tantes pomes que si mateix se trenca i es corromp, lletsia que el pomer no manuc, no menja ninguna de les pomes. Ara ens trobem amb un arbre que és el contrari, hi ha un joc de miralls, és el contrari de l'arbre que havíem vist en l'exemple anterior. Aquest arbre sí que dona fruit i dona tant fruit que precisament l'arbre es destrueix, les branques es trenquen. Això Fèlix el sorprèn i pregunta per què aquest arbre treu tant de fruit que s'acaba fent mal a ell mateix. I aquí el filòsof explica un altre exemple i diu: en una ciutat havia un bisbe i un cavaller qui eren frares. El bisbe era molt vell de persona i havia moltes lletres. Aquell bisbe era semblant a l'arbre que l'hom tallava i adelitava sense les lletres i en la bellesa de sa persona i en son honrament. La bellesa, les lletres, l'honrament seria com les fulles i les flors de l'arbre que tallaven. Aquell bisbe no curava de la final intenció perquè era bisbe i no feia ningú fruit. El cavaller era veguer de la ciutat i per açò que pogués tenir justícia trenuitava i treballava nit i jorn, per lo qual treball confonia i corrompia sa persona. Estant que el bisbe estava en son sojorn i en sa gran venenança i feia tot quan podia com pogués viure llongament, un foll feu al bisbe aquesta qüestió. Ara és un personatge de la història, de la narració, qui fa una pregunta. Senya, dix lo foll, per qual natura vos, qui sots bisbe, amats més sojornar i molt viure, com si ets bisbe per honrar Jesucrist i per ésser pus semblant a ell de mentre que vivits en aquest món, que vostre frare, qui més treballa que vos, en amar i servir Jesucrist. El bisbe es va enfadar molt i dix moltes vilanes paraules al foll. I un savi clergue solvé la qüestió segons aquestes paraules. I veiem que en aquest nivell
s'ha reproduït exactament la mateixa estructura que teníem en el nivell superior. Fèlix pregunta, el filòsof o l'ermità respon. Aquí estem dins un exemple i dins d'aquest exemple hi ha un personatge que pregunta i un clergue savi que també respon i respon també amb una altra narració, amb una altra història. I aquí aquest joc de miralls que dèiem. I aquesta segona història que es dona dins del marc general és aquesta. 2 pomers havia en una vinya. Un pomer llevava moltes fulles i moltes flors, mas no aportava tantes pomes com l'altre pomer, que tantes de fulles ni de flors no llevava. Tenim aquí els 2 arbres. Tenim el primer arbre que només tenia fulles i flors i que el tallaven perquè no donava fruit i tenim també el pomer que sí que donava fruit. Aquests 2 arbres del segon nivell d'exemples són també com un mirall dels arbres que hi ha en els exemples superiors. Un jorn, continuem, un jorn s'esdeven que el senyor de la vinya entra en la vinya i viu amb dosos los pomers. En la un viu moltes pomes i en l'altra moltes fulles i flors. Aquell senyor de la vinya feu tallar el pomer que no llevava pomes i feu bé pensar, és a dir, adobar, tenir cura d'aquell pomer que moltes pomes llevava. Aquell home que tallava el pomer demanà al senyor de la vinya per què feu tallar el pomer que fruit no llevava i havia manat que del pomer que fruit llevava que hom pensés bé. És a dir, aquí tenim un altre home en un nivell inferior que també està fent una pregunta, com havia fet el Foll, com havia fet Fèlix. I la pregunta que està fent per què fa tallar el pomer que no treu fruit és la pregunta que havia fet Fèlix en l'exemple anterior que havíem deixat enrere. I el senyor de la vinya diu que folla era la qüestió que el pagès feia, que té una certa gràcia perquè en el fons l'ermità li està dient a Fèlix que la primera pregunta que ell havia fet era una pregunta folla, d'algú que té poc enteniment. I un cop acaba d'explicar aquest exemple, que és un exemple complex, segurament l'ull pensa que no n'hi ha prou de deixar-ho així i que necessita explicar-lo. I aleshores l'ermità explica ja aquest exemple d'una manera més directa. I diu: més pus foll era lo bisbe, que per sojornar cuidava més viure que el cavaller son frare, que vivia per so que seguís la final intenció perquè lo rei l'havia elet i sabegué d'aquella ciutat. Car major virtut havia la final intenció que el cavaller conservava en impetrar amb Déu llonga vida el cavaller que la virtut que el bisbe havia en menjar i en sojornar. En així com l'arbre que llevava pomes que fos pus agradable a son senyor per fer fruit que l'arbre que no llevava pomes i llevava fulles i flors. Aquí hem tingut un exemple que l'hem d'alguna manera, ara ho farem, ho posarem gràficament perquè és que si no ho fem no ens entendrem gaire. És un exemple complex que té molts nivells i que per tant està bé que el puguem d'alguna manera exemplificar aquests nivells. Aquí tenim les nines russes perquè és una mica el procediment que hem dit que es produïa. Primer tenim la situació 1, que és la primera, quan Fèlix pregunta per què algú està tallant un arbre que no té fruit i té fulles i flors. Aquesta és la primera situació que es tanca en ella mateixa. Però més endavant, no seguit, sinó saltant un exemple, ens trobem en la segona situació, que és un arbre que sí que dona fruit i que per això es trenca ell mateix. Fèlix pregunta, l'ermità respon i respon amb un exemple. L'exemple dels 2 frares, un bisbe, un cavaller, un que no compleix la seva missió, el bisbe, i l'altre, el cavaller, que sí que compleix la missió que li pertoca. I dins, ja tenim un exemple dins de la primera situació. I dins d'aquest exemple
un personatge fa una altra pregunta i un altre personatge savi respon a aquesta pregunta amb un altre exemple, el dels dos pomers, un que dona fruit i l'altre que no. I aquest exemple que està en el segon nivell funciona com un mirall, tant a la situació primera, la de l'arbre que es talla, com a la situació segona, l'arbre carregat de fruits. Veiem com aquesta nina russa, l'obrim i trobem un exemple. I en aquest exemple l'obrim i trobem un segon exemple. I el primer exemple respon la pregunta que ha fet Fèlix en la situació 2. El segon exemple respon la pregunta que es fa en el primer exemple, però al mateix temps està responent a aquella situació primera que en principi havia quedat tancada, que ja ens n'havíem oblidat, però que ara Llull la rescata i utilitza un exemple també per referir-se a aquella primera situació. I quan el filòsof fa aquell petit resum final explicant realment quin és l'ensenyament que s'ha de treure d'aquests exemples per si no havia quedat clar, està responent també a totes les situacions que hem vist i de totes les preguntes que s'han fet. És a dir, l'estructura d'aquesta seqüència és una estructura complexa que no és fàcil de seguir i que es veu fins a quin punt Llull no es limita a fer pregunta-resposta, pregunta-resposta, sinó que fa que les preguntes i les respostes s'imbriquin, unes responguin a les altres i els diferents nivells d'exemplaritat vagin també d'un a l'altre, pugin i baixin. I aquest és un mecanisme força complex, n'hi ha més. N'hi ha més i hauríem pogut fer això amb d'altres exemples, però aquest ja és prou il·lustratiu de què és el que Llull fa amb aquests mecanismes narratius. Les fletxes en blau el que fan és, com posa aquí, és marcar el sentit de les respostes. Aquesta responent cada exemple que respon no només a la pregunta directa que li han fet, sinó a d'altres exemples o situacions que hem vist anteriorment i que estan en un altre nivell. Doncs fins ara hem parlat en general del llibre de meravelles, ara entrarem a parlar del llibre de les bèsties, que ja hem vist que era l'apartat 7, el llibre 7è del llibre de meravelles, que sens dubte és el fragment més conegut d'aquesta obra i que també és la que pot donar un accés més planer per als lectors, perquè és el que té un contingut més clarament narratiu i, per tant, literari, per tant, més fàcilment identificable. Estem més acostumats a aquest tipus de narració. Quan estem llegint el llibre de meravelles i arribem al llibre de les bèsties, ens quedem una mica sorpresos, perquè l'esquema general de l'obra, al qual ja ens havíem habituat, s'altera de cop. El marc dialogal, que constitueixen les converses, preguntes i respostes entre Fèlix i els seus acompanyants, desapareix i dona pas a una faula amb un principi i un final protagonitzada per animals. Aquí Fèlix ja no intervé, només al començament i al final, sinó que és un simple espectador i la trama es va desenvolupant directament davant dels ulls del lector. A més, el llibre de les bèsties, com hem vist, està inserit en el bloc que tracta del món natural i esperaríem que Llull ens parlés dels animals en els mateixos termes que ens havia parlat del cel, dels elements, de les plantes o dels metalls, amb preguntes i respostes sobre la seva naturalesa.
Però aquí Llull trenca amb les expectatives que tenia el lector i introdueix el que en podríem dir un tractat polític, on els animals són només una excusa per parlar de com ha de ser i com no ha de ser el govern dels poderosos, òbviament de les societats humanes. Que els animals serveixin com a pretext per parlar del comportament humà no té res estrany perquè és un mecanisme de llarga tradició des de les faules clàssiques d'Isop i també molt tractat en les tradicions orientals. Per tant, és un altre dels elements del llegat de la tradició que Llull adapta per als seus interessos. Aquest canvi, tan clar en l'esquema narratiu de la resta de la novel·la, ha fet trencar molt el cap als estudiosos que s'han preguntat sovint si el llibre de les bèsties va ser produït en el transcurs de la redacció de l'obra o si podria ser que hagués estat ja escrit anteriorment i que Llull simplement l'aprofités en aquest moment, en aquest punt concret del llibre de Meravelles. És una qüestió que encara està oberta, que s'ha d'analitzar més. Però tot i així, també hi ha arguments per defensar que el llibre de les bèsties forma part integrant del pla de Llull per a aquesta obra. Un d'aquests arguments és que el llibre de les bèsties no va circular mai com una obra independent del llibre de Meravelles, com a vegades sí que va passar en fragments molt unitaris d'altres obres lul·lianes. Això vol dir que els copistes dels manuscrits i els lectors no van interpretar mai que el llibre de les bèsties fos una unitat independent, una unitat a part a dins del llibre. I, de fet, la publicació del llibre de les bèsties de manera autònoma no va començar fins al segle XIX i té molt a veure amb la nostra sensibilitat com a lectors moderns. D'altra banda, hi ha un argument que a mi em sembla que és encara de més pes i és que a l'interior del llibre de les bèsties els animals utilitzen per debatre entre ells el mateix procediment exemplar que veiem a la resta de l'obra. Per defensar els seus raonaments, els animals s'expliquen els uns als altres petites narracions amb els mateixos mecanismes que hem vist fins ara, inclòs el de les nines russes, el d'exemples dins d'exemples. I, de fet, hi ha diàlegs que són una mena de ping-pong en què els personatges fan rèpliques i contrarèpliques d'exemples entre els uns i els altres, cosa que veureu d'aquí un moment. I això sol ja ens hauria de fer pensar que la falta d'homogeneïtat del llibre de les bèsties amb la resta de l'obra és més aparent que real. Però, de moment, el tema no està del tot tancat. Quin és l'argument del llibre de les bèsties? La narració comença quan tots els animals del bosc estan reunits en un pla per escollir el seu rei. I es produeix una gran controvèrsia entre dos grups d'animals, els herbívors i els carnívors. Els carnívors defensen que sigui rei el lleó, però els herbívors no hi estan d'acord perquè creuen que no se sentiran representats pel lleó, ja que ells són animals, són aliment pel lleó i per la resta de carnívors. Finalment, però, després de molta discussió, és escollit el lleó i el pas següent és escollir els animals que formaran part del seu consell i que l'ajudaran a prendre les decisions sobre el govern. En aquest conflicte és quan comença a treure al cap un animal que acabarà sent el protagonista i el motor de tota la història, que és la guineu, anomenada, que s'anomena en la narració renard. Renard és el mot medieval més estès per anomenar la guineu, d'origen germànic i que va esdevenir molt popular precisament a causa d'una obra francesa, el roman de Renard, que va tenir una gran difusió. Aquesta guineu, la renard, té la pretensió de formar part del Consell del Rei, però no és escollida. Això li provoca un gran ressentiment i decideix trair el rei i posar un altre animal com a rei,
un animal que ella pugui manipular a la seva conveniència. I la resta de la faula, la resta del llibre de les bèsties, consisteix en les estratègies i en les maquinacions de la guineu per aconseguir els seus objectius i arribar a tenir el màxim de poder possible en la cort del rei. Estratègies que triomfen fins a l'últim moment, fins que la guineu és descoberta i és castigada amb una mala fi, que és la seva mort. Al costat de totes aquestes diferències que té el llibre de les bèsties respecte al conjunt del llibre de meravelles, tenim també una altra característica, que és l'origen dels exemples, de les narracions que se'ns expliquen. I això és el que veurem a continuació. Per a la majoria dels exemples del conjunt del llibre no s'ha pogut trobar cap precedent literari. S'ha arribat a la conclusió que són majoritàriament una invenció del mateix Llull. Quan hi arribem al llibre de les bèsties, però, ens trobem amb històries que ja tenen una tradició i que provenen de fonts molt concretes, segurament amb un origen folclòric molt antic. Dels 33 exemples del llibre de les bèsties, n'hi ha 12 que provenen de fonts orientals. I d'aquests 12, 11 provenen d'una obra anomenada Kalila i Dimna, que és una traducció àrab a través del persa d'un recull de faules índies escrites en sànscrit entre els anys 200 abans de Crist i 300 després de Crist, que s'anomena, que portava per títol Panchatantra. L'obra va ser coneguda a l'Occident medieval a través de dues traduccions. La traducció castellana, que va impulsar Alfons Desè el Savi a partir de l'àrab i que es titula així, Kalila e Dimna, i la traducció llatina, que en va fer el convers italià Joan de Capua a partir de la versió hebrea i que du per nom Directorium Vitae Humanae. Moltes de les faules del Kalila e Dimna estan protagonitzades per dos xacals, que es diuen així, Kalila i Dimna, que tenen dos comportaments antagònics. No sabem a quina d'aquestes versions va tenir accés Llull, tot i que s'han detectat més coincidències amb la versió llatina de Joan de Capua. També és possible que no conegués cap d'aquestes dues versions, sinó que les faules li arribessin a través d'altres reculls, que pleguessin narracions del Kalila i Dimna, però també d'altres obres, que no seria gens estrany perquè va ser realment una lectura tremendament popular. Aquests serien les històries que tenen un origen, que no són creació del propi Llull, la majoria tindrien aquesta procedència. També s'ha trobat un exemple que prové d'una altra obra, el llibre dels 7 savis de Roma, en unes versions, el títol és aquest, en altres versions és Sendebar, que també és de procedència oriental. També hi ha una altra història que té com origen la llegenda de Barlam i Josafat, que és una narració inspirada en la vida de Buda, que posteriorment va ser cristianitzada, i encara hi ha una altra narració que prové de les 1001 nits. És a dir, les fonts són diverses i segurament són totes fonts que estaven presents, històries que estaven presents en aquests reculls d'exemples que circulaven tant en l'època de Llull. I la resta d'exemples del llibre de les bèsties sí que hem de considerar que són creació del mateix Llull i que tenen les mateixes característiques que ja hem vist pel conjunt del llibre. Ja que hem parlat sobre
en quin gènere es podia classificar el llibre de Meravelles en el seu conjunt, potser també ens ho podem plantejar pel que fa directament al llibre, només el llibre de les bèsties. I el gènere al qual podem pensar que respon sobretot és el gènere del mirall de prínceps. Eren obres també molt populars a la seva època que recollien consells i indicacions per als governants perquè les tinguessin en compte en la seva actuació de govern. De fet, al final del llibre de les bèsties se'ns diu que un cop escrit aquell llibre, Fèlix el portà a un rei. Suposem que aquest rei va ser el rei Felip IV de França, com ja hem vist que Llull s'hi va entrevistar durant la seva estada a París, i segurament la funció de portar-li aquest llibre al rei era perquè li servís de guia, de consell per actuar en la seva cort. Quina és la visió que Llull té de l'exercici del poder? Doncs clarament, ho veurem ara quan analitzem una mica l'estructura del llibre de les bèsties, és una visió conservadora, és una visió que busca mantenir el respecte per la jerarquia social. Això ja hi era en les històries orientals que Llull recull i que insereix en el llibre de les bèsties. Ja existia, ja hi era, ja estava present perquè venia de societats realment també molt autoritàries i molt jeràrquiques. I Llull mantindrà aquesta mateixa idea. I una altra característica molt interessant del llibre de les bèsties, de fet de tot el llibre de Meravelles, però del llibre de les bèsties, també és el retrat que Llull fa de la societat del seu temps. Apareixen molts escenaris diferents, molts personatges diferents, sobretot en l'ambaixada que dos dels animals, el lleopard i l'unça, faran a la cort dels reis dels homes. Veurem personatges de tots els estaments socials i situacions de la vida quotidiana i pròpies de les corts del seu temps. És un retaule realment molt viu i molt atractiu de la societat del seu moment. Aquesta característica de mirall de prínceps que hem dit que té el llibre de les bèsties es posa de manifest, evidentment, amb tota la trama general de l'obra, com veurem d'aquí un moment, però també en aquest episodi, que ocupa tot un capítol, de l'ambaixada d'aquests dos animals que van a parlar amb el rei dels homes. En aquest capítol, el que veiem és tot un seguit de comportaments d'aquest rei i de mals usos en aquesta ciutat on està el rei, que són un compendi de tot allò que un rei no hauria de fer. Quins vicis trobem? Doncs quan arriben els dos ambaixadors a la porta de la ciutat es troben unes folles fembres, unes prostitutes que exerceixen el seu ofici. Per tant, constaten que en el món dels homes la luxúria té un paper molt important. El rei triga molt a rebre'ls perquè, per vanitat, considera que si està disponible pels seus súbdits o per qui vulgui parlar amb ell, això li resta importància a la seva situació. Després, en les festes de la cort, troba que hi ha mals costums perquè hi ha joglars que fan cançons que lloen comportaments deshonestos. A més, el rei es comporta d'una manera imprudent perquè fa diferències entre els dos ambaixadors, tracta millor a un que a l'altre i això fa que neixi una rivalitat entre tots dos que tindrà conseqüències. És una actitud imprudent d'aquest rei.
hi ha un malbaratament econòmic. El rei ajunta, fa un acord, gasta molts diners i com que no en té prou, el que fa és demanar diners, posar un impost per demanar diners als súbdits, amb la qual cosa el país, la ciutat s'empobreix. El rei també no desatén les obligacions que li pertoquen com a rei perquè prefereix entregar-se a la luxúria o practicar la caça o altres activitats d'aquesta mena. I, finalment, una qüestió que és molt important per la trama general del llibre de Meravelles, que és que el Consell del Rei, els consellers, els que l'han d'ajudar a prendre les seves decisions, és malvat. El Consell és malvat i cada membre vol manar més del que mana el rei. Aquest és el compendi de tots els vicis que troben aquests ambaixadors que van a la cort dels homes i és una manera de dir-nos, com a mirall invers, què és el que hauria de tenir el rei, quines haurien de ser els seus comportaments, que són exactament el negatiu d'això que aquests ambaixadors estan veient a la ciutat. Mirem una mica l'estructura. Ja hem dit que el llibre de les bèsties és una història, és una faula que comença i acaba en ella mateixa. Quan comença el capítol encara apareix Fèlix, que es troba amb uns apòstols que l'adrecen al lloc on els animals volen escollir rei. Diguem que el marc narratiu es troba al començament del capítol i al final del capítol torna aquest marc narratiu quan se'ns indica que Fèlix va portar aquest llibre, el llibre de les bèsties, a un rei. És només per emmarcar la història, però la història, el que és el nucli, no té res a veure amb aquest marc narratiu general. Hem dit ja que tota la història del llibre de les bèsties són les maquinacions de Narranart que vol arribar a exercir el màxim de poder. I per aconseguir-ho segueix dues línies d'actuació. Per una banda, es desfà amb tota mena d'estratègies dels seus adversaris, dels animals que desconfien d'ella, dels consellers que ara mateix té el rei o dels animals que podrien ser prou astuts per descobrir-li el joc. Això d'una banda. D'una banda fa fora els animals que li poden fer ombra i per l'altra posen als llocs clau de la cort personatges dèbils, personatges que no són tan astuts i que més li tenen por i que no se li poden girar en contra. I aquests són les dues línies d'actuació que seguirà Narranart al llarg del llibre. Com ho aconsegueix? Doncs s'aprofita de la rivalitat que hi ha entre els animals que mengen carn i els animals que mengen herba. Dels animals que mengen carn, que són els poderosos, els forts, aconsegueix desfer-se d'ells o els allunya de la cort, com aquests ambaixadors que envia a la cort dels homes, o els enemista entre ells perquè es matin i, per tant, aconseguir desfer-se'n de tots dos. I per l'altra banda, dels animals que mengen herba, prova de treure-se'ls. D'una banda, vol atreure el bou i l'orifant, que tot i ser herbívors són animals grossos i per tant podrien arribar, són forts, i podrien arribar a enfrontar-se al lleó, i prova de treure'ls proposant-los a un darrere l'altre que matin el lleó i que ocupin el seu lloc. I de l'altra banda intenta treure's també els herbívors més petits, aquests que són dèbils, que no poden ser una amenaça per Narranart, perquè precisament són l'aliment de Narranart i per tant el temen. Veiem que intentarà fer dues coses Narranart. D'una banda, ocupar els llocs clau del funcionariat de la cort, que és el cambrer i el porter. Els dos animals que ocupen aquests llocs els envia com a regals al rei dels homes. I és el bou
que és un animal que està dins de la confiança de Narranart i la Narranart mateixa ocupen aquell lloc. Quan el rei mata el bou, que és Narranart la que instiga l'assassinat del bou, i quan Narranart entra a formar part del Consell del Rei, són el conill i el paó els que ocupen el seu lloc, que són aquells animals herbívors petits que no són una amenaça per Narranart perquè la temen. Per tant, ha aconseguit posar en aquests llocs personatges clau els quals ella controla. I d'altra banda, com hem vist, la manera de desfer-se de tots els consellers del rei per arribar a ser ella l'única consellera i manipular el rei en el seu interès és la que veiem aquí. O els envia a la cort dels homes o els enemista entre ells, com fa el lleopard amb el rei i després amb l'unça, i per tant el lleopard mata l'onze, el rei mata el lleopard i aconsegueix desfer-se d'aquests dos animals grossos que són un perill. I el mateix va fent amb tots els altres consellers del rei fins que arriba un moment que Narranart és l'única consellera del rei. Hi ha un procés d'ascens de Narranart al màxim de poder, però després, i aquí està l'ensenyament moral i polític, hi ha la caiguda de Narranart. Narranart puja, parteix d'una situació en què no la volen al Consell, després aconsegueix que el rei l'anomeni porter, després aconsegueix entrar al Consell del rei i arriba un moment en què Narranart és l'únic membre del Consell del rei. Ha arribat al màxim del seu poder, però en el moment que arriba al màxim és també quan comença a caure, perquè els animals que li havien fet costat, que s'havien deixat convèncer per ella, comencen a desconfiar, com el cas del bou, que era el seu principal aliat, i Narranart tramarà la mort del bou, i després recordarà que abans que el bou havia proposat a l'elefant, ser rei, matar el rei, el lleó, i ocupar el seu lloc. I com que sap que l'elefant coneix les seves intencions, té por que la descobreixi el rei i decideix fer cas o tirar endavant aquesta proposta que li havia fet perquè mati el rei i l'elefant ocupi el seu lloc. Però l'elefant, que ja havia desconfiat de Narranart al començament, torna a desconfiar i al final la descobreix el rei. I utilitza un estratagema, que ara no ho veurem perquè no tenim temps, en què demostra que aconsegueix vèncer Narranart amb la mateixa astúcia que Narranart havia aconseguit fer-se un lloc a la cort i arribar a ser el personatge més important de la cort al costat del rei. Aquesta seria tota l'estructura del llibre de les bèsties. I si ara tingués temps, us llegiria el capítol 39, que és sobre com Narranart va ordir tota la traïció contra el rei. El que passa és que, com es veu, és un capítol força llarg i crec que no hi haurà temps de llegir-lo tot. Però sí que voldria llegir un dels exemples d'aquest capítol, que és aquest, que ens dona ben bé la idea de la concepció del poder que hi ha en el llibre de les bèsties. I diu així: en una terra s'esdevenc, aquest és un exemple que explica de Narranart per respondre a un que havia explicat anteriorment l'Orifany. I diu així: en una terra s'esdevenc que un milà portava una rata i un ermità pregà a Déu que aquella rata caigués sense falda. Per les oracions del Sant Tom, Déu feu caer aquella rata en la falda d'aquell ermità.
lo qual prega Déu que em faés una bella donzella. Déu exoí los precs de l'ermità e feu de la rata una bella donzella. Filla, dix l'ermità, vos voletz lo sol per marit? Senya no, car al sol tollen les nus la claredat. E l'ermità demanà si volia per marit la lluna. E ella dix que la lluna no havia sa claredat per si mateixa, ans l'havia per lo sol. Bella filla, voletz vos lo núvol per marit? Respost que no, car lo vent manava les nus allà on se volia. La donzella no vol lo vent per marit, per çò que les muntanyes l'empatxaven a son moviment, ni vol que les muntanyes per çò que les rates les foradaven, ni vol hom per marit, per çò que rucseïa les rates. A la fi la donzella pregà l'ermità que pregàs Déu que tornàs rata en així com davant s'era e que li donàs per marit un vell rat. En aquest exemple, que explica Naranart, que és un dels exemples que provenen del Kalila Edimna, veiem que hi ha un ensenyament final perquè al final la rata transformada en donzella, quan ha d'acceptar un marit, acaba desitjant que tornar a ser rata i tenir per marit un ratolí. És un ensenyament que ens parla d'aquest immobilisme social en què totes les classes, tots els estaments s'han de mantenir en el nivell que els pertoca i que no és aconsellable trastocar aquest ordre social intentant sortir-se d'aquest nivell que els pertany. I és curiós adonar-nos que aquest exemple i, per tant, aquest ensenyament l'està vehiculant Naranart, però precisament Naranart el que vol fer és trastocar aquest ordre social, perquè el que vol és escalar en aquest ordre per arribar a una altura de poder que a ella no li pertoca. Per tant, hi ha aquí un component irònic perquè Naranart està aconsellant un comportament que precisament no és el comportament que ella està seguint. No continuarem amb els altres exemples perquè ja no ens queda temps. Com he dit abans, tenim unes propostes didàctiques aquí al final del PowerPoint que es poden utilitzar si es considera necessari per treballar a l'aula amb els alumnes. I tenim també una petita bibliografia. Tenim aquí unes edicions de l'obra, del llibre de Meravelles. Una és l'edició a cura d'Anthony Bonner, que ara s'ha tornat a reeditar a l'editorial Barsino, amb un llenguatge mínimament adaptat. Tenim també una edició parcial d'alguns fragments en la col·lecció Tríada Clàssics de Teide, aquesta sí adaptada al català modern. I tenim també una edició del Llibre de les Bèsties, únicament del Llibre de les Bèsties, amb la versió moderna de Miquel Desclot i amb unes il·lustracions precioses de Perico Pastor, que és un llibre molt recomanable i molt vell. Tenim algunes obres més que parlen de la literatura del Llibre de Meravelles en general, per part de Xavier Bonillo, i un llibre sobre la literatura exemplar en Ramon Llull, en general, de José Aragüés, molt recomanable. També sobre les fonts del Llibre de les Bèsties i sobre el contingut jurídic i polític. I per acabar, tenim aquí els enllaços al web que és Ramon Llull, que dona una visió general molt bona i prou completa de l'autor, també a la base de dades Ramon Llull,
on tenim totes les obres, manuscrits, edicions, hi ha un volum d'informació importantíssim i bàsic, i també el Centre de Documentació Ramon Llull de la Universitat de Barcelona. I amb això podem donar per acabada aquesta sessió. Moltes gràcies per haver-hi assistit i fins una altra. D'acord. Moltes gràcies, Eugènia, per aquesta sessió. Bé, gràcies des de l'organització. Jo crec que també els assistents, com a assistent també, us volem agrair la sessió, que ha estat molt bona, molt il·lustrativa. I bé, un poc el que deim sempre amb aquestes sessions, que com que l'objectiu és acostar la lectura i incentivar també la lectura, que la gent s'hi atreveixi, ja sigui amb el seguiment en directe de la sessió o després en diferit, que la podran seguir a través del canal de YouTube de la càtedra i que es troben penjats a la pàgina web de la web de la càtedra Ramon Llull. Crec que és això, que són sessions que permeten facilitar la lectura o el manco llevar aquesta primera por que pot fer llegir les obres de Llull de primera mà. Per tant, moltes gràcies. Gràcies a tu i gràcies a totes les persones que hi heu assistit pel vostre interès per Ramon Llull. Una abraçada. Sí, bé, si algú tingués qualque qüestió o qualque dubte, ara també és el moment per demanar-ho i aprofitar l'espai. Jo és que pensava que ja tancàvem, però no, volia dir, Eugènia, que una cosa que em vaig adonar no fa gaire temps, que és curiós perquè el caràcter que tu remarcaves del Llibre de Meravelles com a obra oberta, no? Com a obra que té un final obert, jo vaja, no sé, potser la Lola, que és aquí també, ja ho tenia clar, però com vam fer l'edició crítica per l'Esneol, jo diria que no ens en vam adonar que pròpiament el Llibre de Meravelles no té explícit, no té un colofó que pugui atribuir-se a Llull. Això és una anomalia total. Tu mires a la base de dades els colofons de totes les obres, totes tenen un colofó. Però el Llibre de Meravelles no, la qual cosa vol dir, no és només que modernament ens adonem, vaja, diria, crec que no sobreinterpreto, no és que modernament ens adonem que l'obra és això que Eco deia, una obra oberta, sinó que és que Llull la va deixar oberta perquè no hi va posar cap explícit. Vols dir que potser Llull mateix tenia la intenció en un altre moment de la seva vida de continuar-la? No, estic segur que no, però és sorprenent. No hi ha explícit en aquesta obra. No crec que la volgués continuar, però la va deixar oberta fins i tot materialment en els manuscrits. Potser va ser una manera precisament d'explicitar que aquella obra podia continuar. L'edició aquesta que tu has citat meva de TID està exhauridíssima, això no? Jo he pensat que segurament ja seria introbable, però més que res perquè fos un llenguatge, una llengua més assequible, però ja m'imagino que és antiga i que deu ser molt difícil de trobar, si no és en una llibreria de vell, penso. Això que dieu de l'obra tancada, no ho havia plantejat en els termes aquests relacionats amb les intencions de Llull. No tens una bona connexió. L'obertura del manuscrit posat-hi una explícita. No sé per què. Se't sent tallada, no? Sí, no se sent bé. No se'm sent? Bo, no és el moment de discutir això aquí, no? Avui és una qüestió que ens han plantejat, per tant, una mica, no?
I vol dir una novetat. Els Fèlix no se li va dir la seva fertilitat mental i aquesta no sé. És important. Ho sentim tallada, Lola. Sí. Si ho volguéssiu escriure un resum, perquè no m'he entès. No és important. Era per parlar. No. Bé, d'acord, i ara sí, si no hi ha cap altra intervenció, sí que donarem per tancada la sessió. Em sap greu per aquest error tècnic, Lola, però suposo que també hi ha coses negatives del modes telemàtics. Però bé, moltes gràcies a Eugènia per la sessió i també moltes gràcies als participants i ens veiem dia 3 de març amb l'Ola Badia, amb Arbre de Ciència, Arbre Simplificau. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tots vosaltres. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Merci, adéu. Adéu. Adéu.